Jerónimo, Jerónimo. Avui en New York City anem a entrevistar amb una sèrie de preguntes al Jerónimo Espín. Hola. Hola, Quin és el teu treball? editor de l'Eco del Rodó, Quin és el teu menjar favorit? de formatge. T'agrada viatjar? No m'agrada viatjar res, sempre estic vomitant. En les teves històries, què personatges apareixen? Jo, la meva germana Tea, el meu cosí Trampita i en algunes el meu nebot Benjamí i altres ratolins que no són tan importants. Què és el que menys t'agrada del teu treball? Que sempre, tots els dilluns, n'hi ha molta gent. Què és el que més t'agrada del teu treball? Escriure els llibres, Per què t'agrada escriure els llibres? perquè em fan recordar les meves aventures. Quin tipus de música t'agrada? La música clàssica, Per què t'agrada la música clàssica? perquè em fa relaxar-me i inspirar-me en els meus llibres. Quina és la teva aventura preferida? Quan vaig anar la primera vegada al regne de la fantasia. Quin és el teu animal preferit? El ratolí, perquè jo sóc un ratolí. Quin és el teu color preferit? El groc, perquè es pareix al formatge. Quin llibre penses que li agrada més al teu cosí Trampita? En el que més em fa rabiar, perquè no es duem molt bé. Penses que tu ets un ratolí intel·lectual? Tothom diu això, però jo no crec ni que sí ni que no. Penses que la teva germana Tea fa bé els seus llibres? Sí, sobretot a mi m'encanten els de misteri. Gràcies per a contestar aquestes preguntes. Adéu.